Llegim o què? Molt bon vespre. Sigueu molt benvinguts a un nou episodi del Llegim o què? Aquest programa de Ràdio Castellterçol en el que podem parlar sobre llibres i bones lectures. I bé, avui parlem sobre llibres i cinema. El Llegim o què? Cada 5 setmanes ens agrada dedicar l'episodi a la secció del paper a la pantalla, per parlar d'alguna obra de la literatura, l'argument del qual hagi traspassat el paper perquè s'ha adaptat al cinema d'una manera més o menys satisfactòria. I tinc el plaer de compartir aquesta secció amb el col·laborador en Salvador Rofes. Bona tarda, Salvador, com estàs? Molt bé, Pilar i oients, molt content d'estar avui aquí a Ràdio Castellterçol per comentar una pel·lícula que és molt interessant. Crec que sí, crec que la trobaran interessant els nostres oients. Bé, soc Pilar Gili, creadora i presentadora del programa, un programa que no arribaria fins a vosaltres sense el suport dels nostres tècnics. Al so ens acompanya en Dani Autonell, darrere la vitrina de la cabina de comandament. I avui en Jim Terçol està darrere les càmeres. En Jim té a càrrec seu la gravació i l'edició del vídeo, que dins una estona penjarem al canal de Llegim o què, del canal que aquest programa té a YouTube. Així doncs, endavant, companys, ja ho tenim tot preparat per començar l'episodi 137 del Llegim o què. Llegim o què? Salvador, avui també hem preparat respectivament les ressenyes d'una novel·la que és una obra mestra de la literatura en llengua anglesa i que l'adaptació que s'ha fet al cinema no queda pas curta, oi? Efectivament, avui parlarem d'una habitació con vistes. Sempre tinc la tendència de dir-ho en castellà perquè és amb l'idioma que la vam veure. Com ha dit la Pilar, és una novel·la d'Edward Morgan Foster i està adaptada al cinema sota la direcció de James Ivory. Efectivament. Doncs comencem per parlar, què et sembla, sobre l'obra, sobre l'obra que genera aquesta pel·lícula tan bonica que comença precisament amb l'ària O mio bambino caro i que després en Salvador ja ens parlarà sobre la banda musical d'aquesta pel·lícula. Bé, la fitxa tècnica del llibre. Ara el Salvador deia una habitació con vistes, perquè popularment coneixem molt aquest títol pel cinema, que la pel·lícula és en castellà. Afortunadament, el llibre ja està traduït al català. El llibre que he tingut ocasió de llegir és publicat per Viena Edicions. L'autor, ja ho hem comentat, Edward Morgan Foster, una traducció al català de Xavier Zambrano, i la primera edició, aquest exemplar és de la primera edició, és de març de 2021. Té 266 pàgines. I deixeu-me que faci un comentari breu sobre l'edició del llibre, perquè té un disseny, no sé, el trobo molt bonic. Un llibre, un llibre amb tapa dura folrada, el disseny de la coberta és el disseny característic de la col·lecció Club Victoria de Viena Edicions, i aquest disseny en concret és d'Andy Noregon, amb aquestes llimones, tot un conjunt de llimones que són tan evocadores quan sabem que els escenaris els situem a la Mediterrània i a Florència. Doble plaer, doncs, pel contingut, sens dubte, i pel continent també és un plaer tenir a les mans i poder llegir aquest exemplar. Bé, parlem abans que res una miqueta de l'autor. En Edward Morgan Foster va néixer a Londres l'any 1879 i va morir
als 91 anys, a Coventry, el 1970. Aquest autor va estudiar literatura clàssica i història al King's College de Cambridge. Allà va entrar en contacte amb diverses persones que després configurarien el grup de Bloomsbury, del qual ell en va formar part durant un temps i on es va relacionar amb altres escriptors i gent de l'art, i per citar alguna persona molt coneguda d'aquest grup de Bloomsbury, pues, es va relacionar molt amb l'escriptora Virginia Woolf. Ell completa la seva formació fent llargues estades a Itàlia i Grècia, on l'ambient amb què es va trobar, molt més desinhibit i tolerant que a Anglaterra, doncs el va captivar perquè contrastava enormement amb la rigidesa i la formalitat excessiva que havia conegut fins aleshores a Anglaterra. Quan va tornar a Anglaterra, s'entregà exclusivament a l'escriptura. Aquests països mediterranis li van inspirar bona part de la seva obra, així com la seva estada a la Índia, on va conèixer precisament el poeta Constantino Cavafis. Després d'una segona estada a la Índia, es publicà una de les obres més conegudes de Foster, Passatge a la Índia, o Viatge a la Índia. El llibre en català porta el títol de Viatge a la Índia. I és un llibre en el qual analitza el conflicte entre les cultures occidentals i la cultura índia. La veritat és que és un llibre meravellós. Durant molt temps el vaig estar buscant, jo crec que estava descatalogat, l'havia publicat en català edicions 62, i ara, aquest 2022, Navona Editorial l'ha publicat amb una traducció de Jordi Albonés. I, Salvador, em sembla que et tentaré i la temporada vinent et proposaré fer un paper a la pantalla sobre aquest llibre, ja que he vist que la pel·lícula precisament està filming, per tant és de fàcil accés als nostres oients que la vulguin veure i llegir el llibre. Em sembla molt bé, perquè a més ja fa molts anys que la vaig veure i no l'he tornat a visionar, i aprofitarem que està filmint, i també hi ha, si no tinc mal entès, una versió remasteritzada en DVD que també pot estar bé. Evidentment, molt interessant. Sí. Molt bé, doncs queda emparaulada per la 6a temporada del Llegint Moquet. Això mateix. Bé, continuem parlant de l'autor. Les obres d'aquest escriptor hi trobem alguns denominadors en comú. Per una part, parla sobre les barreres socials, les diferències de classes socials. També podem dir que parla a les seves obres sobre el conflicte que tenen les persones entre fer cas a la raó i fer cas i seguir els dictats del cor. I un clar exemple és la història de la que parlarem avui. I finalment, cap al final de la seva època com a escriptor, la sexualitat és un altre tema clau de l'autor. Ell era homosexual i els seus escrits es pot dir que van fer una evolució de l'amor heterosexual cap a l'amor homosexual. Té un conjunt d'obres destacables, ha escrit contes, ha escrit una obra de teatre, ha escrit òpera, ha escrit assaig, biografies, llibres de viatge i novel·la. En total té 7 novel·les publicades, ja hem comentat, una d'elles Viatge a la Índia, Una habitació amb vistes, que és la que parlarem avui, i per fer esment d'una altra citaria Maurice. Maurice es va publicar quan ell ja havia mort. Es va publicar el 1971, tot i que s'havia escrit entre 1913 i 1914. I aquesta va ser l'expressa voluntat d'ell que no es publiqués fins que no hagués mort, perquè el llibre tracta d'una història d'amor homosexual a l'Anglaterra eduardiana de principis del segle XX, i en el moment que es va escriure el tema era clarament condemnatori i va preferir no publicar-ho fins a la seva mort. Foster va estar nominat 16 vegades al Premi Nobel, malauradament no se li va donar. Parlem de la història. Molt bé, sí, parlem de la història. Bé,
Una habitació amb vistes, la Modern Library la va classificar entre les 100 millors novel·les en llengua anglesa publicades. És un llibre que va tenir una llarga gestació. A finals de 1902, en Foster va començar a treballar-la. Llavors era una novel·la ambientada a Itàlia, la qual va anomenar la novel·la de Lucy. Entre 1903 i 1904 va deixar de banda la novel·la, va fer altres projectes i finalment s'hi va posar de cap el 1908, que es va publicar. Està ambientada precisament a principi del segle XX, o sigui, a l'època que es va publicar clarament. Concretament està ambientada al 1901. Ens situa, doncs, a l'Anglaterra de l'època eduardiana, el regnat d'Eduard VII, al final de l'època victoriana. La gent ja començava a tenir ganes de desempallegar-se de les rigideses de la societat victoriana. Es començava a pensar en una societat més democràtica, més igualitària, i començaven a aparèixer les primeres manifestacions del moviment sufragista. Tot això impregna l'obra, o més aviat, tot això és l'obra de la qual parlem avui. La trama de la novel·la es divideix en dues parts. A la primera part, la protagonista principal, la Lucy Honeychurch, fa un viatge a Itàlia. Era un moment en què les dones de la classe mitja alta, burgesia alta, començaven a portar una vida més oberta, més a l'aventura, bé, el que es podria dir en aquell moment aventura, però ja viatjaven soles, acompanyades d'algun familiar, com és el cas de la Lucy, que va viatjar cap a Itàlia amb una cosina soltera, el que diríem ara una solterona, una cosina ja gran, la senyoreta Charlotte Bartlett, que té l'encàrrec de tenir cura d'ella, procurar que no s'esboloti i segueixi les normes d'una senyoreta de la seva classe social i educació. Quan arriben a Florència, a la Pensione Bertolini, s'adonen que havien reservat 2 habitacions amb vistes al riu Arno i a la ciutat. I no és així. Les habitacions donen a un cel obert. 2 hostes de la pensió, en el sopar, l'escolten com entre elles es queixen d'aquest fet i els hi cedeixen les seves habitacions. Són el pare i el fill Emerson. El pare Emerson i el seu fill George. Primer, elles estan dubtoses, sobretot la cosina protectora no ho vol de cap manera perquè pensa que arribarien a estar en deute amb ells, però finalment a la sala, mentre sopaven, hi ha un reverend, el reverend Bibb, que és un clergue anglicà que fa de mitjancer i finalment accepten aquesta permuta de les habitacions. I bé, ja us podeu imaginar, en aquesta ciutat italiana, on l'alegria mediterrània fa oblidar els prejudicis victorians, doncs hi ha un sorprenent joc de malentesos que suscitarà el despertar a l'amor dels 2 joves protagonistes. En aquesta primera part del llibre apareixen la majoria de personatges, bastants personatges, i cal estar atent. Alguns dels personatges secundaris cal estar atent perquè després resultarà que no són tan secundaris, que no són el que sembla, no? I en fets com aquest l'autor juga a sorprendre el lector. A la segona part ens trobem que la Lucy ha d'abandonar Florència, haurà de tornar a la seva Anglaterra i decidir si vol viure en la perfecta correcció, casar-se amb el seu pretendent, en Cecil, a qui va refusar 2 vegades, però a la tercera accedeix al prometatge, i ha de decidir això, si es casa amb ell o bé, si s'estima més, doncs abraçar una vida amb totes les seves imperfeccions i conseqüències, però al cap i a la fi la vida que ella amb el cor sent
que vol fer. O sigui, el que sembla una novel·la romàntica a priori resulta que Foster fa servir una història romàntica per fer una crítica a les classes altes de la societat anglesa, els seus formalismes, les rígides normes, la contenció de sentiments i desitjos, les desconfiances envers els que no són del seu clan, així com també és un clam a l'emancipació de la dona, a que les dones puguin ser i decidir per elles mateixes. La Lucy, la protagonista, no tria entre dos homes, entre el George i el Cecil, sinó que tria entre dues maneres de viure. Ella, en realitat, desitja fer una altra vida i alliberar-se de la seva família tan protectora i tots els controls socials. De fet, la finestra és una mica una metàfora. Aquesta finestra amb vistes representa que ella busca alguna cosa més que una panoràmica de Florència. Ella el que busca és la llibertat i la joia de viure plenament. L'estructura de l'obra. Bé, es tracta d'una novel·la que molts crítics coincideixen en qualificar com la novel·la d'estructura perfecta. Destaquen que probablement sigui la millor novel·la per fer servir en una classe d'un curs d'escriptura creativa perquè conté tots i cada un dels elements indispensables. Sincerament, jo no em sento capacitada per fer aquest anàlisi, però m'ho crec, ja que és una constant que apareix a moltes crítiques fetes per experts i que he pogut llegir. Destacaria dos aspectes que he trobat interessants. No hi havia caigut, però l'he pogut llegir en un blog de VilaWeb, un blog que es titula Llegir no és fugir, i ho sento dir que no he sabut trobar el nom de l'autor d'aquesta entrada del blog, però que m'ha fet fixar que l'autor usa la tècnica de trencar la quarta paret. És a dir, la quarta paret prové de les obres teatrals, no? de l'escenari, que té 3 parets, i hi ha una quarta, que és la que contacta amb el públic, i que jo crec que em sembla que era fins a principis del segle XX o finals del XIX, els actors no intercomunicaven amb el públic, no trencaven aquesta quarta paret. Això també es fa servir en el cinema i, en aquest cas, a la literatura, en aquest llibre. La veritat és que no m'hi havia fixat. En aquest blog de Llegir no és fugir ens ho fa notar que hi ha moments que l'escriptor es dirigeix al lector. I la veritat és que quan torni a rellegir aquest llibre m'hi fixaré. I l'altre aspecte remarcable és l'estructura circular de la narració. És a dir, la pel·lícula acaba allà on va començar. I crec que el Salvador també ens farà referència a la pel·lícula, segons m'ha comentat abans d'estar en antena. Així doncs, ja veieu que es tracta d'un gran llibre, una lectura deliciosa i que no puc comentar ja més per no allargar-me i per no fer spoiler. Al final, si en queda temps, podem comentar algun aspecte sobre si hi ha alguna diferència entre el llibre i la pel·lícula, però ja us avanço que són aspectes mínims. I dono pas al Salvador, que ens farà els seus comentaris cinèfils, que per cert m'havia dit que parlaria que tenia material per parlar llargues hores sobre aquest film, oi? Home, és un film que té moltes crítiques i que hi ha molt marge per poder-se esplaiar. Si et sembla bé, començarem amb la fitxa tècnica. Molt bé. El títol original és A Room with a View. Per una vegada s'ha respectat el títol original, la traducció castellana, cosa que no era massa corrent, però ens n'hem d'alegrar. La pel·lícula és anglesa, malgrat que una part de la producció va ser finançada per una companyia americana. L'any és 1985, duració 117 minuts, el director, com us he dit abans, és en James Ivory. El guió és de la Ruth Plower Jababla. Ella va ser l'encarregada de guionar la novel·la del Foster,
que ja us ha comentat la Pilar. Productors més importants, la Merchant Ivory Production i la National Film Finance Corporation. Després entendreu per què avui faig esment especial als productors. Com a actors principals tenim l'Helena Bonham Carter, la Maggie Smith, Desmond Elliot, Julian Sands, Simon Callow, Daniel Day-Lewis, els que acompanyen una quantitat força elevada d'actors secundaris excepcionals i que, com abans ha dit la Pilar, tots tenen la seva importància tant a la novel·la com a la pel·lícula. La música és del Richard Robbins, però amb dues àrees d'òperes molt potents de Giacomo Puccini, de les que parlarem més endavant. S'ha de dir que va ser el propi Robbins el que les va escollir. Bueno, sí. no, ara anava a preguntar. A l'autor del llibre, el Foster, pobre, no va rebre cap premi. No sé si el director de la pel·lícula ha rebut algun premi. No dic cap Nobel, però potser algun premi, aquesta pel·lícula? Bueno, doncs aquí va tenir més sort, perquè va estar nominada a 8 premis Oscars en el 86 i en va aconseguir 3. Millor guió adaptat, direcció artística i vestuari. També en l'any 86, 5 premis BAFTA, incloent la millor pel·lícula, de les 14 nominacions en què sortia com a candidata. Després hi ha un reguitzell de premis que no els podem explicar tots aquí. Tens aquí sobre el DVD de la pel·lícula. Sí, el DVD és de la meva col·lecció personal. Exacte. Però avui tinc de dir que m'ha decebut tornar-la a veure, no sé per què, si l'edició estava mal feta, no està bé. En canvi, Filmin, Amazon Prime, HBO Max, jo la podeu veure amb aquestes 3 plataformes i si no esteu abonats, a Filmin per 3,95 euros la podeu comprar. Deixa'm dir una cosa, perquè aquest DVD que tens no té extras, oi? No. I el Salvador sempre ens parla dels extras de la pel·lícula. Però, espera. Però nosaltres hem decidit posar-hi uns extras i per això gravem aquesta secció del Llegim o què en vídeo, que podreu després veure-la dins d'una estoneta, ja la tindrem penjada i editada al YouTube. I aquests seran els nostres extras aquesta vegada. Però no t'he explicat una cosa. Sí, tenia un petit llibret en què hi ha extras que explica el que no es veu en imatge. Molt bé. Això no ho sabia. Saps que a vegades hi ha edicions de DVD que portaven un llibret i en aquest cas, curiosament, aquesta ho porta. Molt bé, fantàstic. Com deia, jo personalment he vist la versió de Filmin i no té res a veure amb el DVD, inclús ho vam comentar amb la meva senyora, de dir, mare de Déu, per què hem començat pel DVD si aquí a Filmin té una qualitat extraordinària perquè està remasteritzada, no? Com sempre, jo us recomano la versió original subtitulada, perquè no és el mateix. Bueno, començarem parlant de l'associació del director, productor i la guionista. Curiós, no? En James Ivory, encara viu, té 93 anys, és un director americà. L'any 1959 va conèixer el senyor Ismael Merchant, nascut a Bombay l'any 1933, i van establir una relació sentimental. Suposo que, com abans ja insinuava la Pilar, en aquella època devia escandalitzar força, però que va durar fins a la mort de Merchant l'any 2005, als 68 anys. La parella té el rècord Guinness de parella en relació estable més llarga del cinema independent. Van estar junts 46 anys. Per poc arriben a les noces d'or.
Però no només van ser parella sentimental, sinó que van ser parella en la feina i van fundar una productora que es deia Marchand Ivory Productions, que eren els noms dels dos socis, exacte. I aquí van saber compaginar amor i feina, cosa que a vegades no s'aconsella massa, perquè està tot el dia... Doncs, el millor és treballar cada ús com una empresa, però bueno, això és una opinió personal. Junt amb una novel·lista i guionista que els va acompanyar en la majoria de les pel·lícules, la Ruth Prauer, que era una alemanya resident a Londres, va morir l'any 2013, i formaven un tercet que, a més de produir bàsicament pel·lícules d'època d'una gran qualitat, va ser una fàbrica de guanyar diners. L'Ismael Merchant va comentar una vegada sobre aquest trio tan especial que feien. Diu, la productora és un matrimoni estrany. Diu, jo sóc un musulmà indi, la Ruth és una jueva alemanya i en James és un americà protestant. Algú ens va descriure una vegada com un déu en 3 caps. Potser ens haurien d'haver anomenat monstre de 3 caps. Com deia, una habitació con vistes va costar $3 milions i en va recaptar a tot el món uns 60. O sigui que negoci segur. I tant. La feina ben feta no sempre té premi, però en aquest cas sí que en va tenir. No hi ha cap dubte de que el film és una obra d'art. M'ha agradat molt el que diuen Jorge García Berlanga, en realitat signa Jorge Berlanga, fill del famós director, que era un escriptor que va fer, entre altres feines, els guions de les pel·lícules del seu pare, sobretot les últimes, en Lluís García Berlanga, i que dit era perquè va morir el 2011 jove, als 52 anys, d'un càncer de fetge. Comentant aquesta pel·lícula deia: «Hay películas que arrastran al espectador en el torbellino de su acción trepidante. Algunas que secuestran su atención obligándole a un ejercicio de complicidad intelectual y otras que se contemplan con la sencillez de quien abre la ventana a un paisaje, recreándose con la belleza del escenario, con la placidez de quien mira una hermosa vista o una atractiva obra de arte. En este último grupo podríamos incluir una habitación con vistas». Trobo que són unes paraules molt ben dites i bueno, és el que em va passar a mi quan he vist aquesta pel·lícula, que l'he vist diverses vegades a la meva vida. Tens la sensació d'estar transportat a la Itàlia i a l'Anglaterra de principis del segle XX a través d'una història que t'expliquen uns actors extraordinaris, però mentre vas veient a la pantalla uns paisatges, una ambientació, un vestuari que et va deixant admirat a la vegada que escoltes la música. Les escenes són rodades a llocs emblemàtics de Florència, com la Piazza della Signoria, que les autoritats van deixar lliure per poder filmar, la Basílica de la Santa Creu, el Domo, del que es veuen repetides vistes, i altres monuments de la ciutat. Quan vas veient la pel·lícula, entens que hi hagi gent que pugui patir la síndrome de Stendhal o síndrome de Florència. Pels que no ho coneguin, diré que es descriu així un trastorn psicosomàtic que causa un elevat ritme cardíac, vertigen, confusió i fins i tot al·lucinacions. Sorgeix en ocasions quan l'individu s'exposa a una sobredosis de bellesa artística, pintures o obres mestres d'art. La Viquipèdia ens acaba d'il·lustrar sobre aquesta patologia i ens diu que encara que hi havia hagut molts casos de gent que patia vertigens, esvaïments, mentre visitava l'art de Florència,
especialment a la Galeria degli Uffizi, des de principis del segle XIX, no va ser descrit com una síndrome fins a 1979, quan la psiquiatra italiana Gabriela Macherini va observar i descriure més de 100 casos similars entre turistes i visitants a Florència. Aquesta doctora va escriure sobre aquesta malaltia, i ho poso entre cometes, ja que s'ha de puntualitzar que aquesta síndrome no ha estat mai catalogada en els manuals de diagnòstics mèdics o psicològics. Tan sols es fa servir en l'àmbit social quan l'individu s'exposa a una sobredosis en bellesa artística, pintures o obres mestres d'art i percep el malestar que hem explicat. Les escenes que tenen lloc a la Pensione Bertolini, que la Pilar ja us ha explicat, són claus en la trama. Doncs en aquesta pensió comença i acaba una habitació con vistes. Si la novel·la es diu que és circular, també direm que en llenguatge cinèfil es denomina temps circular, que són aquelles pel·lícules que comencen i acaben en el mateix indret. És en la pensió on es troben habitacions amb vistes, les més desitjades pels clients, i les que no en tenen, que després donaran peu a la història. Les escenes es van rodar a la villa di Maiano, a Fiesole, una ciutat que es troba a uns 8 quilòmetres de Florència. Si algú està interessat en un viatge a la Toscana, sàpiga que aquesta villa està en les guies turístiques i funciona com a hotel. No sé, Pilar, si vols afegir alguna cosa. No, Déu-n'hi-do. Espero que no m'agafi el síndrome de Stendhal, que per altra part t'ha sortit la vena mèdica. Aquí s'ha de notar que qui està parlant és metge. Segueix, disculpa. Sí, deixant-la davant de la geografia i l'hoteleria, direm que hi ha directors que utilitzen la via circular com manera de forçar a l'espectador perquè compari el començament i la fi de la pel·lícula i així reflexioni sobre tot el que ha passat en el temps que s'ha explicat la història. A més de la que ens ocupa, hi tenim experiències de grans pel·lícules que han fet servir aquest recurs. Centauros del Desierto, Parásitos, 1917 i una llista llarga. Seguint amb el rodatge, que va durar 10 setmanes, van ser 4 a Itàlia i 6 a Anglaterra. Dir que les escenes que passen en aquest últim país van ser filmades a Londres i als voltants de la ciutat de Sevenoaks, que es troba a 35 quilòmetres de Londres, on els productors van llogar una propietat de la família Kent per fer les escenes campestres, mentre que la casa de la família de la nostra protagonista, la Lucy, es van rodar a Chiddingstone, un petit poble del mateix condat de Kent, a 40 quilòmetres de Londres, a la casa Foxpool. En aquest indret van construir un petit llac artificial que després a la pel·lícula el denominen el llac sagrat. En aquest llac passa una de les escenes més divertides de la pel·lícula, estaràs d'acord, no? I a la vegada de les més insòlites, si tenim en compte que el film està ambientat a principis del segle XX i que les senyores eren tan poderoses que no se'ls hi veien ni els turmells. Doncs bé, 3 dels protagonistes de la pel·lícula, el fill del senyor Emerson, el germà de la Lucy, que es diu Freddy, i un capellà anglicà, que és el que ha fet de mitjancer, el reverend Mr. Bibb, que és un personatge entranyable a la pel·lícula, decideixen anar a banyar-se al llac en un dia molt calorós. Pensant que estaven sols, es despullen del tot i es banyen com nens petits en una banyera. Juguen a mullar-se, tiren les robes a l'aigua, s'empaiten a través del bosc totalment nus
I com era d'esperar, arriben les senyores i queden escandalitzades. Però el que més em va sorprendre, però, són els nus frontals d'aquests homes, emissió dels genitals incloses, a més que un d'ells és un vicari anglicà, en una pel·lícula rodada en el 1985 en què el gènere femení està tractat amb una delicadesa total. No surt cap escena de llit ni cap acció que se li pugui semblar. Només petonets i d'una castedat total. També són delicioses unes escenes de menjars campestres tan ben ambientades en localitzacions com en vestuari que van fascinar el poeta i escriptor espanyol Álvaro Pombo i va fer que les comparés amb pel·lícules d'època rodades a l'estat espanyol i va deixar anar aquesta frase. Diu, los españoles no sabemos merendar ni almorzar con naturalidad, ni en el cine ni en el teatro. En este sentido, las películas de James Ivory son un prodigio narrativo. És veritat. Bueno, ja hem parlat del director, dels productors, dels guionistes. Ara tocaria els actors, però només parlaré de 3, perquè si no ens passaríem el programa parlant de les seves biografies i filmografies i seria per un programa sencer. Pel personatge de Lucy, la protagonista, es va escollir una actriu molt jove, l'Helena Bonham Carter, que acabava de complir 19 anys. Si hi ha una actriu amb la mirada pura i brillant, com diuen en el programa del Búnquer de Catalunya Ràdio, és aquesta. Aquesta pel·lícula la va llançar a la fama i no ha deixat de treballar fins al dia d'avui, en què ja té 56 anys. Els fans de les pel·lícules de Harry Potter la tenen molt present, com he contestat amb els meus nets, perquè estava comentant amb la meva filla que aquesta actriu i van saltar dient, bueno, però si aquesta és la Bellatrix Estranja, que surt a diverses pel·lícules de la saga. Jo no les he vist i no tenia ni idea. Està fantàstica com a noia de casa bona, a més ella ho era de veritat, pura i innocent, promesa amb un home estirat, en Cecil, i amb la pel·lícula veiem com es va transformant gràcies a que en George Emerson la va, seduint i la converteix en una noia capaç de prendre decisions per si mateixa i trencar amb la tradició de les famílies benestants angleses sense importar-li el que pensin els altres. En l'escena de la seva ruptura amb en Cecil, no faig cap spoiler perquè es veu venir des de la meitat de la pel·lícula, ens mostra una Lucy decidida, molt decidida, cantant-li les 40 al seu promès per la manca d'atenció envers ella i acomiadant-lo amb una fredor que no podíem sospitar al començament de la pel·li. S'ha de dir en descàrrega d'en Cecil que accepta les raons de la Lucy com un cavaller. L'altre protagonista és en George Emerson, un noi filosòfic i vital, enamorat de la natura i dels esports, que aconsegueix obrir els ulls a la Lucy abans que faci el disbarat de casar-se amb en Cecil. El paper, després d'un càsting complex, va recaure en Julian Sand, un actor anglès que en aquell moment tenia 23 anys. Curiosament, va néixer el mateix dia que jo, el 4 de gener, però 12 anys més tard, el 58. Ara en té 64, i una filmografia molt extensa, molt. En Cecil està interpretat per Daniel Day-Lewis, un actor anglès que quan es va rodar Una habitació con vistes tenia 28 anys, ara en té 64, molt posat en el seu paper d'home estirat, preocupat per la lectura i a l'art, a la vegada acudia tot el que sigui exercici físic. Estima la Lucy, però a la seva manera, que no és la manera com de la Lucy desitja ser estimada. El seu poc tacte amb les dones es posa de manifest en una escena molt divertida en què és incapaç de donar un petó ben fet.
deliciosa l'escena en què intenta fer un petó supercast a la Lucy portant binocles. Per cert, com es diu binocles en castellà? No. Quevedos. Quevedos? Això ho he pres. Deu venir del Quevedo. Pot ser. Quan binocles s'entén aquelles ulleres que s'aguanten en el nas. Sí. Quan s'apropa la cara de la noia, li cauen per terra, amb la qual cosa, evidentment, s'esveieix tot l'encant i romanticisme del moment. A més, té un sentiment de superioritat pel seu llinatge i la seva fortuna que desagraden a la protagonista a mesura que el va coneixent. Val la pena explicar també que quan es van decorar les parets de la pensió li van demanar a un pintor que fes una sèrie d'obres decoratives titulades grotesques que es fan servir per separar determinades escenes de la pel·lícula i o els sentiments o actuacions d'un personatge en concret. Alguns dels títols dels que podríem denominar capítols els tenim en aquests exemples. A la Santa Creu sense guia, Dintre de la casa, Lucy menteix. És que amb aquesta pel·lícula menteix hasta el gos, O sigui, excepte el George, que sempre va amb la veritat per endavant. Em sembla que l'edició del llibre també hi són, no? Sí. Els titulets dels capítols i en aquest cas amb l'edició els dibuixos. Molt bé. I en aquest cas el director ha escollit com a música de fons 2 òperes de Puccini, una àrea anomenada O mio bambino caro, aquesta és molt coneguda. Que l'hem sentit, Exacte, que dona els crèdits de la pel·lícula, que pertany a l'òpera Gianni Schicchi, que junt amb Suor Angelica i el Tabarro formen part d'una trilogia que s'anomena Trítico. Què vol dir això? Pues en aquest cas són òperes d'un acte, curtes, inspirades en la comèdia de Dan i que s'acostumen a programar juntes, no? Com passa, per exemple, amb Pagliacci i amb una de les altres òperes que sempre van juntes, no? La segona àrea pertany a una òpera una mica més coneguda, però que no està en el top 10 de les de Puccini, Es tracta de Il bel sonno di Doretta, que és de l'òpera La Rondine, en català seria l'Auroreta, interpretada com l'altra àrea, o sigui, les 2 àrees estan interpretades per una soprano neozelandesa irlandesa maorí. Complicada la cosa, que es diu Kirite Kanaba, sí, que viu retirada a Nova Zelanda. Si avui he parlat tant de la música és perquè aquestes 2 àrees i les melodies que hi va posar el Robbins estan tan presents en la pel·lícula que semblen un paisatge més de la Toscana. És veritat, sí. Sobre aquesta pel·lícula podríem parlar molt de temps perquè s'ho val. Cada vegada que la tornes a veure, l'aprecies més. A més de la seva bellesa cinematogràfica, l'hem de veure com un cant a la rebeldia d'una jove que tipa de les normes de la seva època i del puritanisme de l'Anglaterra de principis del segle XX, com molt bé explicat la Pilar abans, trenca amb aquella societat que l'encotilla, i mai més ben dit la paraula, no? La cotilla. I és una pel·lícula sense drama, excepte unes escenes de la Piazza de la Signoria, que és divertida en molts moments, molt ben ambientada, amb un vestuari de luxe i que fa que les 2 hores que dura et passin no només volant, sinó que et sentis feliç d'haver-la vista. Déu-n'hi-do. Un extensíssim comentari de la pel·lícula. Et felicito, Salvador, perquè, tal com deies, podries estar hores parlant del tema. T'has deixat moltes coses al tinter, Sí, jo recomano sobretot als oients que si no l'heu vista mai no us la perdeu. Si ja l'havíeu vist, torneu a veure-la i la redescobrireu.
No, jo personalment no conec ningú que no li hagi agradat. Efectivament, sí, efectivament. I ja deia abans, hi ha molt poca diferència entre el llibre i la pel·lícula. Només senyalaria que els diàlegs a la pel·lícula són molt més directes i en el llibre són més, diríem, a l'estil de l'època. Vale. No? A l'estil de l'època. Clar, seria molt carregós a la pel·lícula i per tant són molt més frescos i directes. I pel de més, tots els paisatges, tota l'escenografia és idèntica. O sigui que esperem que els nostres oients gaudiu molt d'aquest llibre, gaudiu molt d'aquesta pel·lícula i, si pot ser, llegiu i mireu la pel·lícula, les dues coses, oi? I tant, sí. Molt bé, doncs fins dins de 5 setmanes, Salvador. Molt bé, que serà l'últim programa d'aquesta temporada. De la temporada, i ara fa un moment estàvem discutint a veure quina seria la proposta que faríem servir. Hi ha diverses candidates. Sí. Molt bé, moltes gràcies a tots per escoltar-nos i per mirar aquest vídeo. Fins la propera. Molt bé. Llegim o què?